El Nàstic haurà d'esforçar-se perquè Brugui continuï com a grana a partir de l'estiu. El gironí suma gairebé mitja dècada com a grana entre el filial i el primer equip i ha guanyat protagonisme lentament per acabar sent l'efectiu més determinant de l'actual primera plantilla, no tan sols pels dos gols en la remuntada contra l'Andorra. Secundari, sense fer soroll en anteriors èpoques, també a segona i on va arribar a jugar de lateral. La cotització de Brugui s'ha disparat, però la renovació segueix lluny. Evitar l'estira i arronsa seria providencial per convèncer un jugador prudent que evita pronunciar-se i que té com a prioritat el Nàstic. Bueno, jo és que estem al novembre, queda molt, i ara mateix, pues, lògicament, estic supercentrat en l'objectiu comú de tots, en fer les coses bé i jo crec que bueno, doncs amb el temps ja s'anirà veient el que passi. Que el Nàstic pugi a segona serà un aspecte més que important a l'hora d'acordar la continuïtat de qualsevol jugador a l'alça. Però abans d'això, el blindatge contractual serà inexistent des del gener. La direcció esportiva disposa d'un mes i mig per allunyar possibles alternatives i completar un gest cap al qual podria ser, si tot va bé, el pilar vertebrador del Nàstic d'ara i dels pròxims anys. La plantilla descansarà aquest cap de setmana i ho farà com a líder amb 8 punts en 5 jornades.